Hola, soc Toni Senent, soc un tècnic d'emergències i vaig sofrir dues aturades cardiorrespiratòries amb un temps d'11 dies. Mira, la primera és que tenia uns familiars a casa de la meva dona que van vindre a passar els Nadals i el 10 de gener marxaven. Els vam acompanyar a l'aeroport, vam arribar a l'aeroport del Prat 7:45 del dematí. Jo anava amb la meva filla petita, que té 22 anys, amb les maletes, i la meva dona amb els familiars a l'altre cotxe. Vam arribar a l'aeroport, vaig aparcar a la quarta planta, descarrego maletes, això és el que me'n recordo. Tanco el cotxe i de cop a volta faig bum! A terra. Inclús la meva filla va dir, papa, sabia pensar que havia tropeçat amb una maleta. El papa ja no respirava, sembla ser. Va començar, pobreta, a cridar i a plorar. Te pots imaginar, quarta planta del pàrquing del Prat, no havia ningú. Apareix un cotxe amb un senyor, baixa, i diu què passa, truca als Mossos, els Mossos arriben i comencen a fer massatge. Comencen a fer reanimació bàsica. Tot això apareix la meva dona és metge, comencen a fer reanimació amb els Mossos i al cap del rato, no sé el temps, apareix una unitat, companys nostres, de Viladecans. Comencen a reanimar-me, m'intuben, fan una xispada, surto, porten a l'hospital de Bellvitge. Arribo a Bellvitge, i això sí que t'ho puc explicar perquè ho recordo com si fos ara. Obro els ulls, però no veig una llum, però que no veia. I noto alguna cosa a la boca, intentava agafar el que tenia a la boca i no podia. Però jo no sabia el que m'estava passant. Que raro. Fins que aquella llum es va començar a aclarir i que vaig començar a veure camisetes grogues, tots els companys. Què passa? Doncs veig que me tiren de la boca, suposo que me van treure el tubo, i vaig començar a preguntar, però què és el que passa? On estic? Això és el que va passar la primera vegada. M'ingressen a Bellvitge, 10 dies, comencen a fer-me proves i no troben res. Diuen que no ho tenen clar, però que no. Inclús pensen o dubten que jo m'hagi aturat. A cap d'11 dies, el cardiòleg et diu per mi pots anar cap a casa. Seguirem fent proves, però de moment no trobem res. Què passa? Jo li dic al metge, mira, jo dintre d'una setmana tinc un viatge programat a Londres. Què faig? I em diu, per mi pots marxar. Arriba el divendres de la setmana següent, agafem els tres, marxem a Londres. Arribem a Londres, passegem, anem a sopar, anem a l'hotel, ens aixequem el dissabte al matí, esmorzem, anem a passejar i quan tornem a l'hotel, cap a les 7:45 de la nit, li dic a la meva dona, mira, em vaig a dutxar-me i sortim a prendre alguna cosa. Em dutxo, surto a l'habitació, m'assento en una cadira i cop a volta faig bum! Una altra vegada aturat. La meva filla baixa a recepció, explica, apareixen 3 ambulàncies ingleses, comencen a reanimar-me, la xispen una vegada, no surto, i a la segona vegada obro els ulls. I veig un senyor, un company, anglès, que m'està dient Antonio, dic, i aquest home qui és? On estic? Fins que em porten a l'hospital. Estic ingressat 21 dies a l'Hospital de Londres, un cardiològic, i ells no ho tenen clar, però el diagnòstic que donen és que jo ja portava un stent de fa 14 anys que vaig infartar treballant al CEP. Diuen que pot ser, no ho tenen clar, que aquest stent s'ha fet una grieta i aquesta grieta provoca la fibrilació ventricular. I aquest és el diagnòstic. Què fan els inglesos? Em diuen que han de tornar a Espanya res, fins que no em posin un desfibrilador. Es va complicar una mica la cosa perquè el pulmó se'm va bloquejar, però tot allò es va poder solucionar. Al final em posen el desfibrilador i m'envien amb avió cap a casa.
torno a anar a Bellvitge, una setmana més engraçat, fan proves, tot correcte, i fins ara, això és el que te puc explicar. Jo fa molts anys que em dedico a la formació sanitària, soc instructor director de RENCP amb DEA, i precisament molts d'aquests Mossos, no sé si aquells, he fet classes jo, perquè estic a l'escola de policia fent també classes. Entonces, jo penso que les persones avui en dia, ja no les persones, i un class ho faria amb els crios a nivell, no sé, a nivell que ja tenen 13-14 anys, intentar que sàpiguen fer una reanimació bàsica i sobretot valorar un pacient que és molt senzill. Jo quan ho explico a les classes hi ha gent que t'escolta, hi ha gent que no s'ho acaba de creure, però és que jo us dic que és veritat, que això funciona. Primer que ho he vist moltes vegades amb el meu ofici i ara ho he vist amb la meva persona. Això funciona. Quan abans comença una reanimació hi ha moltes possibilitats. I està molt bé la reanimació avançada. Jo no dic que no, que tots l'han fet, però tota reanimació jo ho tinc molt clar, i ho tinc molt clar fa molts anys. Sigui avançada, sigui el que sigui, es comença amb una bàsica. Si no es fa primer la bàsica, l'avançada no tirarà cap endavant. Perquè si comencem a tindre nervis i a no fer res, que és el que s'acostuma a fer, ja podem ficar fàrmacs, ja podem fer el que vulguem, que ja no sortirà. En canvi, amb una bàsica, és el que explico jo a les classes. Sí, és molt senzill. El que fem és fer circular la sang i enviar oxigen a tots els teixits del cos. Estàs mantenint el cos. Jo també explico a les classes que no es pensi la gent que començarà a fer massatge i la gent despertarà. Això no és veritat. Això per mi són pel·lícules. S'ha necessitat alguna més. Però la bàsica és aquella. La base és aquella. Si no fem circular la sang, aquell cos no funcionarà mai més. M'ha canviat una mica la vida, el meu pensament. Clar, jo el primer que vaig pensar, després que em va passar tot, que la primera vegada jo anava amb ma filla al cotxe. O sigui, jo en vez d'agafar-me a l'aeroport, m'agafar el cotxe, els dos estem morts. Això ho tinc clar. Entonces, penses diferent, ja no sé, vius d'una altra manera. Que ara mateix ja no penso, perquè porto un desfibrilador i no penso, però els primers dies sí que pensava. Però la vida t'ha canviat. És dir, tothom m'ha preguntat, ¿has visto la luz? Jo no he vist cap llum, t'ho dic així de clar. Però sí que he pensat, hòstia, en un minut no estaves, i ara estàs. Bueno, viu la vida diferent, no? D'una altra manera.